m'amagava. M'amagava sota la taula. Jo tenia un refugi sota les estovalles, per no veure els ventres inflats i els globus oculars injectats en sang dels infants que passen gana. Per no veure corrues de persones carregant desolació mentre descalços travessen les muntanyes minades totes. Jo m'amagava. Em cobria les oïdes per no sentir el crit ofegat de les balenes, signant, sagnant, per un caprici gastronòmic.